Hola, què tal? Molt bona tarda. L'antic hotel del Vapor Gran es convertirà en una residència per a la gent gran. Mutua de Terrassa i el BBVA han tancat un acord per remodelar l'immoble i donar cabuda a 130 places de residència i 20 de centre de dia. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars destacats d'avui dimecres 15 de gener. El pressupost consolidat de l'Ajuntament pel 2014 arriba als 196,4 milions d'euros, una xifra que representa un increment de 4 milions d'euros, un 2,1% més respecte a l'exercici de 2013. El Natació es prepara per acollir durant el cap de setmana per setena vegada consecutiva el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació. L'elit de la natació estatal mesurarà les seves forces a Terrassa. Òmnium Cultural ha convocat els Premis Literaris per a la Nit del Misteri de 2014. L'admissió d'originals es farà fins al 30 de març. Els guanyadors es donaran a conèixer el proper 25 de juny a la Nova Jascaba. L'antic hotel del Vapor Gran es convertirà en una residència per a gent gran. Mutua de Terrassa i el BBVA han tancat un acord per dur a terme aquest projecte. Així, l'equipament es convertirà en el residencial Vapor Gran. Per fer-ho possible, l'immoble patirà una remodelació per donar cabuda a 130 places de residència i 20 de centre de dia. Un projecte que podria estar enllestit a finals de 2014. Mutua de Terrassa, a través de la Fundació Vallparadís, ha accedit a l'ús de l'immoble en una operació que BBVA ha facilitat en benefici d'un projecte social que també afavoreix la ciutat. L'edifici té 5.800 metres quadrats amb dos soterranis, planta baixa i 7 plantes, i la Fundació Vallparadís es farà càrrec dels treballs per la seva adequació. Unes actuacions que s'iniciaran en les properes setmanes. Un projecte, doncs, que permetrà dotar d'una activitat renovada al singular edifici del carrer del Portal Nou. Conveni entre l'Ajuntament i la Fundació Privada Acció Solidària contra l'Atur per donar crèdits sense interessos als emprenedors terrassens que creïn ocupació i vulguin engegar un negoci. Els crèdits oscil·laran entre 6.000 i 8.000 euros i es donaran quan els bancs hagin negat el préstec a l'emprenedor. Amb aquesta signatura, l'Ajuntament i la Fundació Privada Acció Solidària contra l'Atur, ASCA, signen un conveni de col·laboració per oferir finançament sense interessos a les persones a l'atur que vulguin emprendre un negoci. També servirà per a les empreses sense ànim de lucre que presentin projectes que creïn ocupació. Així, a partir d'ara, els emprenedors que arribin a la recentment creada Oficina d'Atenció a l'Empresa, amb idees de caire social, pretenguin crear ocupació i la banca tradicional no els concedeixi cap préstec, se'ls oferirà aquesta nova via alternativa de finançament. Per això creiem que és un pas endavant. Amb totes aquestes fórmules, ja no solament del crowdfunding o d'ajut a l'emprenedoria, obrint una nova possibilitat. I és agrair, doncs, a l'associació que hagués pensat en Terrassa. Nosaltres agafem justament els projectes que són més fràgils, perquè són gent que no poden portar avals, i són gent que el banc els ha tancat, els ha dit que no mereixien prou garanties. El préstec de la Fundació oscil·laria entre els 6.000 i els 8.000 euros a tornar en 2 o 3 anys i sense interessos. L'entitat també fa un seguiment i acompanyament del negoci. L'Oficina d'Atenció a l'Empresa de l'Ajuntament compta amb una cartera d'un miler de projectes. En un parell de mesos, els més madurs i viables podrien derivar-se a la Fundació i beneficiar-se d'aquesta font de finançament per convertir-se en una realitat. ASCA va néixer el 1981 i al llarg d'aquests anys ha ajudat a crear 8.000 llocs de treball. Té un pressupost d'1,2 milions d'euros anuals que surten de les donacions i subvencions i de la devolució dels crèdits dels anys anteriors. Asseguren que la roda de la solidaritat ha tret molta gent del límit de l'exclusió social. Integrar-se, diguem, en el món. Aquest any l'Ajuntament de Terrassa tindrà un pressupost consolidat de 196 milions d'euros, un 2,1% més que el 2013. Tot seguit, fem una aproximació per veure com es distribuiran aquests recursos econòmics.
A les dades aportades aquest dilluns sobre el pressupost ordinari i les inversions de l'Ajuntament de Terrassa per aquest 2014, 166,6 milions d'euros, cal afegir als ingressos previstos per les empreses municipals. És el que s'anomena pressupost consolidat i aquesta xifra s'enfila fins als 196,4 milions d'euros, el que representa un increment de 4 milions, un 2,1% més respecte al 2013. La partida més important és la comptabilitzada pel mateix Ajuntament, gairebé 172 milions d'euros. Les altres 9 empreses del holding es reparteixen una mica més de 53 milions d'euros. Ecoequip 19 amb 6, Egarbia 4,8 milions, Foment 4,2, Funerària 7 amb 7, la Societat Municipal de Comunicació 2 milions, la Societat Municipal d'Habitatge 5,4, Terrassa Neta 5,3, Vapor Universitari 1 milió i Patrimoni Municipal de Terrassa 2,9 milions d'euros més. El total suma més de 225 milions als que s'han de restar 28,6 milions en concepte d'aportacions a deduir. D'aquesta manera, la xifra total són aquests 196,4 milions de pressupost consolidat. Una proposta per substituir un plastificant nociu per a la salut i el medi ambient i una investigació sobre la reutilització dels residus de PVC que recobreixen els cables elèctrics són els projectes premiats al 10è Foro Ibérico del Plástico, celebrat aquest matí al Vapor Universitari. El Vapor Universitari ha acollit aquest dimecres el lliurament del Premi Foro Ibérico del Plástico en la seva 10a edició. Aquest any hi ha dos treballs premiats, una proposta per substituir un plastificant nociu per a la salut i per al medi ambient i una investigació sobre la reutilització i la valorització dels residus de PVC que recobreixen els cables elèctrics. Anne Zoller, investigadora de la Universitat d'Alacant, i Edgar Franco, investigador del Centre Català del Plàstic, han estat els guanyadors del premi dotat amb 2.000 euros. El treball premiat d'Edgar Franco està relacionat amb el reciclatge i l'aprofitament dels plàstics provinents de cables elèctrics. Bueno, básicamente ha sido encontrar unas vías alternas de conseguir el reciclaje, es decir, transformar todo este residuo en un producto. Ha sido desde la base inicial que ha sido recolectar todo este residuo, limpiarlo, separarlo y encontrar una vía de transformación viable a un escalado industrial. L'altra premiada, Anne Zoller, ha investigat el aftalat, un tipus de plastificant que s'utilitza per flexibilitzar el PVC i que es fa servir en la fabricació de joguines o cables elèctrics. El Centre Català del Plàstic es va crear l'any 1996 a Terrassa. És un centre públic de recerca i desenvolupament, on estan aplegats en forma de consorci la Generalitat, l'Ajuntament i la Universitat Politècnica de Catalunya. Paciència, perseverança i diners, ingredients bàsics per a la internacionalització empresarial. Així ho veu la consultora terrassenca S Consultors, especialitzada en ajudar empreses a exportar els seus productes. Internacionalització és una de les paraules màgiques que darrerament es pronuncien per fer front a la crisi. El mercat interior és sovint insuficient per fer créixer l'empresa i és necessari mirar cap enfora. En aquest àmbit neix S Consultors, una nova consultoria terrassenca ubicada al Viver d'Empreses Quadrant.0. Està especialitzada en el comerç internacional i es dedica a aconsellar les empreses no només en l'elaboració d'un programa d'exportació, sinó també en la comercialització directa del producte. Actualment entenem aquesta naturalitat d'accedir al mercat europeu com a natural d'una empresa i per altres que tinguin doncs, majors possibilitats poder ampliar el seu accés a altres tipus de mercats. S Consultors, a més, ha desenvolupat el programa Grup d'Exportació Temporal que permet repartir el cost que suposa la internacionalització entre empreses de sectors similars. La consultoria en el procés d'internacionalització comença amb una diagnosi de l'empresa, s'analitza quins són els millors països on exportar i s'acaba buscant els canals d'accés. S Consultors avisa que aquí encara falta cultura empresarial en aquest àmbit. Costa per part de gerència doncs, tenir la vocació correcta
de satisfacció al client i de que la seva empresa doncs, haurà de fer uns canvis essencials dintre de la seva organització. Això, aquests canvis doncs, costa fer-los i també es busquen resultats molt immediats quan tothom sabem que la internacionalització requereix primer paciència, molta perseverància i invertir evidentment diners doncs, per poder-ho fer correctament. ESA Consultors admet que per vendre el producte català a fora s'aposta per vendre'l sota la marca Barcelona abans que no pas fer-ho sota la marca Espanya. Garantir la qualitat de l'aigua destinada al consum és una de les feines que fa l'Agència Catalana de l'Aigua. L'any passat es van analitzar prop de 6.000 mostres, totes amb un resultat positiu. El laboratori de l'Agència Catalana de l'Aigua, ubicat a la planta potabilitzadora d'Abrera, al Baix Llobregat, ha analitzat durant el 2013 un total de 5.960 mostres. L'objectiu és garantir la qualitat de l'aigua subministrada a través de la xarxa d'aigües Ter Llobregat. Aquests controls analítics ja estaven previstos en el contracte de concessió que la Generalitat va adjudicar el 2012 a un grup d'empreses, liderat per Acciona, per l'explotació de la xarxa d'abastament en alta Ter Llobregat. El seu cost va a càrrec del propi concessionari, d'acord amb els preus establerts en el contracte d'adjudicació. Dins de les analítiques efectuades s'han determinat prop de 59.000 paràmetres. Els resultats dels controls han estat satisfactoris, acomplint en tot moment el que estableix la legislació vigent. Els controls de la qualitat de l'aigua subministrada a través de la xarxa Ter Llobregat són una de les funcions bàsiques de l'administració com a òrgan regulador del contracte. Aquestes inspeccions han de permetre garantir en tot moment la qualitat de l'aigua subministrada a les comarques de l'Alt Penedès, l'Anoia, el Baix Llobregat, el Barcelonès i el Garraf, a més del Maresme, la Selva, el Vallès Oriental i el Vallès Occidental, que suposen 4 milions i mig d'habitants. Els treballs per recuperar el pantà de Can Borrell entren en la segona fase. Aquest petit embassament està situat al terme municipal de Sant Cugat. La intenció és conservar el seu valor ambiental i fer-lo també més accessible. Aquestes imatges corresponen al pantà de Can Borrell, que en breu entrarà a la segona fase de recuperació. Els treballs donaran lloc a la construcció d'una plataforma que permetrà als visitants observar el seu entorn. Aquest dimarts s'ha signat el conveni entre el Consistori, el Parc Natural i el Consorci de Turisme del Vallès, que permetrà tirar endavant els treballs. Ens permet també mostrar aquesta vessant especial del turisme de la nostra ciutat. Sant Cugat podríem dir que no és una ciutat especialment turística, però en canvi té molts actius per fer-la molt atractiva a ulls del que hi viu, però a ulls també del que ve de fora, del que ve de visita. Aquesta plataforma, doncs, molt ben tractada, pensada no tant, diguem-ne, o no només per les persones que podrem gaudir aquest espai, sinó també per la fauna que hi ha. Us recordo que hem modificat el projecte perquè vam identificar unes espècies determinades i ens semblava que això era clau. El pressupost d'aquesta actuació s'enfila a més de 48.000 euros que assumeix el Consorci del Parc a través del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. El sociòleg Salvador Cardús ha protagonitzat una nova sessió de l'Aula Gran de Terrassa al Centre Cultural. Sota el títol La Catalunya que volem, Cardús ha descrit quina és la situació actual de la societat catalana sobre el sobiranisme a partir de les dades sobre adscripció identitària. Segons el sociòleg terrassenc, el 60% se senten només catalans o més catalans que espanyols i menys d'un 10% només espanyols o més espanyols que catalans. Sobre la intenció de vot a un referèndum sobre la independència, Cardús ha dit que un 58% votaria a favor i poc més d'un 20% en contra. Durant la conferència, Cardús també ha exposat les raons per voler la independència. En primer lloc, per millorar el sistema democràtic amb una nova llei electoral de partits i més transparència. En segon lloc, per tenir més prosperitat i justícia social, ja que Espanya i la seva estructura administrativa i econòmica són un llaç greu per al progrés de l'economia catalana. En tercer lloc, perquè Catalunya tingui veu pròpia al món. I finalment, segons Cardús, per refer les relacions amb Espanya des d'una posició d'igualtat política. El cicle de conferències organitzat per l'Aula de Formació Permanent de la Gent Gran continuarà aquest dijous amb una conferència sobre la Guerra Civil a Terrassa a càrrec de l'historiador Josep Puy. És veritat que en les aules ni de religió per evitar...
Noms com el de Mireia Belmonte, Melanie Costa o Judit Ignacio, entre d'altres, és una bona prova de l'altíssim nivell de participants que hi haurà en aquest Campionat de Catalunya de Natació. Serà un banc de proves de cara al mes d'abril, quan es disputa l'Open d'Espanya i on els nedadors buscaran les mínimes per a l'europeu. El Club Natació Terrassa ja es prepara per acollir per 70a vegada consecutiva el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que començarà divendres i s'allargarà fins diumenge. Hi participaran més de 500 nedadors procedents de 70 clubs d'arreu de Catalunya i d'Espanya, així com també d'Anglaterra i Dinamarca, ja que el torneig té caràcter internacional. De l'elit de la natació, molts participants en el darrer Campionat del Món de Barcelona, com Mireia Belmonte i Melanie Costa, que encapçalen el cartell de figures internacionals. De fet, la selecció espanyola estatal en bloc, amb la garenc Albert Puig en la convocatòria, també hi serà present. Durant la presentació d'aquest campionat, realitzat aquest dimarts, s'ha destacat tant l'alt nivell dels participants com les dates escollides per celebrar la prova. Aquest any, inclús la Federació Espanyola fa prova també de control i envia pràcticament tot el que és la delegació estatal, més enllà de tot el que són els nostres nedadors. No? Això ens permetrà, a part de la participació internacional com a Open que és, no? Això ens permetrà aquest cap de setmana veure els millors nedadors a nivell estatal, que jo crec que en aquests moments, pues, en els molts casos, és veure nedadors de primera categoria mundial. No? Crec que és molt important aquest campionat, sobretot per les dates que són excel·lents per al tema de la preparació dels nedadors perquè tenen objectius internacionals, ja que en 3 mesos i mig tenen el seu compromís més important, que és quan han de rendir per fer les mínimes internacionals. I és que el mes d'abril Palma de Mallorca acollirà l'Open d'Espanya, on els nedadors hauran de buscar les mínimes per l'Europeu de Berlín, la gran cita de l'any. Com ja és habitual, les darreres edicions al Campionat de Catalunya és també el 24è Trofeu Ciutat de Terrassa i el 17è Memorial Jaume Cardellach, inclosos dins el circuit català de trofeus de natació. Doncs en aquest Campionat de Catalunya, el Club Natació Terrassa presenta una convocatòria formada per 30 nedadors. Un cop més, Albert Puig i Carla Campos surten com a favorits al podi en diferents proves, tot i que la garenc no arriba en forma a aquesta competició, ja que surt d'una lesió. Puig, que nedarà 7 disciplines, opta a medalla, sobretot en la seva gran especialitat, els 200 metres estils. Per la seva banda, Campo té moltes opcions de penjar-se algun metall en les proves de papallona, tot i la forta competència que tindrà. Carles Faro és un altre dels nedadors amb opcions de medalla de la delegació garenca. Aquest campionat me'l prenc més o menys com un entrenament, perquè no estic preparat 100%, i al nedar 7 proves, faré com un petit entrenament explosiu que em farà veure ja amb quin tant percent estic de preparat per arribar a l'Open de primavera. Sí, la veritat és que en alguna de les meves proves ni de la Mireia ni de la Judit nedadores de molt alt nivell, però bueno, s'ha d'estar allà, s'ha de lluitar i sí, l'objectiu és estar primer a la final per la tarda i a la tarda a la final doncs lluitar pel podi en les majors proves possibles. I parlem ara d'atletisme. La Unió Atlètica Terrassa mantindrà la categoria en el Campionat de Catalunya en pista coberta. Era el gran objectiu de la temporada per al club terrassenc i permetrà a la UAT competir la temporada vinent en l'èlit de l'atletisme català. L'equip masculí sènior de la Unió Atlètica Terrassa competirà la temporada vinent amb l'elit de l'atletisme català en pista coberta. I és que el conjunt agarenc ha mantingut la categoria després del bon paper realitzat en la 18a edició del Campionat de Catalunya per equips disputat el passat cap de setmana a Sabadell. La UAT va sumar un total de 40 punts, finalitzant en 7a posició i evitant així l'última plaça que va ocupar el Club Atlètic Manresa. El títol el va tornar a revalidar el Futbol Club Barcelona. David Castellanos va acabar 5è en els 60 metres llisos, millor marca personal de la temporada. Enoc Rodríguez va ser 6è en els 200 metres, fent millor marca personal i apropant-se a la mínima per als campionats d'Espanya promesa. Per la seva banda, Miguel Ángel López va ocupar la 7a posició en els 400 llisos. Mohamed Azizi, 6è en els 800. Reduan Ruaz, 5è en els 1.500. Fernando Chamorro, 7è en els 3.000.
i Santi Ferrer, sisè, en els 60 metres tanques. Miquel Vélez va fer una gran actuació en salt d'alçada, quedant segon i establint la millor marca de la temporada. Esteban Montero va ocupar la sisena posició en salt en perxa, mentre que Vlad Ivachenko va finalitzar vuitè en salt de llargada. Marc Tuset va ser sisè en triple salt, mateixa posició per a Joan Segarra en llançament de pes. Finalment, en el relleu dels 4x200 metres llisos, format per Pol Rodríguez, Iván González, Enoc Rodríguez i Xavi Bosch, la UAT va ocupar la vuitena posició. També va fer un bon paper l'equip femení de la Unió Atlètica Terrassa en el Campionat de Catalunya per equips en categoria sub-20 disputat a Sabadell. El conjunt agarenc, que estava integrat pràcticament en la seva totalitat per atletes de categories juvenils i cadets, va finalitzar en desena posició. Un bon paper, atès que la UAT lluitava amb rivals de nivell superior. Destaquen la quarta posició de Marta Gironès en els 60 metres llisos, el quart lloc de Raquel Rodríguez en salt d'alçada o la sisena plaça del relleu dels 4x200 metres llisos. El títol d'aquest campionat va correspondre també al Futbol Club Barcelona. El podi el va completar l'Agrupació Atlètica Catalunya i l'Hospitalet, segon i tercer respectivament. I en bàsquet, pèssima jornada per als equips terrassens en el primer partit del 2014. El Sant Pere va perdre a Gavà per 61-36 i el Club Natació Terrassa amb el Sant Adrià per 67-72. L'Esfèric tampoc va tenir sort davant el grup Barna. Els equips agarencs que militen a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet no han començat bé l'any. Van perdre Sant Pere Salmania i Club Natació Terrassa, mentre que l'Esfèric també va caure contra el grup Barna, un partit que es va jugar el 21 de desembre. El Sant Pere va fer el pitjor partit de la temporada en perdre per 61-36 a la pista del Gavà, un rival directe en la lluita per la permanència. La lesió de Ferran Arús als 2 minuts ja va ser un mal presagi. En cap moment el conjunt de Xavi Camacho va saber aturar el recital ofensiu del seu rival, molt encertat en el tir exterior i superior, també sota la cistella. Nosaltres hem fet, sens dubte, el pitjor partit de la temporada, excepte avui hem competit tots els partits. Avui pues, bueno, hem tingut uns percentatges lamentables de tiro i això pues, ens ha condicionat. A part d'això, el nostre millor jugador, després que avui reapareixi després de 2 mesos, a la primera jugada ha estat una lesionada, amb la qual cosa que això, pues, vulguis o no, mentalment ens ha enfonsat. El Sant Pere és 14è al grup segon, ocupant places de promoció de descens, mentre que l'Esfèric continua l'últim. Al grup primer de Copa tampoc li van anar bé les coses al Club Natació Terrassa, que va perdre a casa davant del Sant Adrià per 67-72. Els de Vicente Gómez van fer un bon partit, però no van saber resoldre en els darrers minuts davant d'un rival que ocupa llocs de descens. Ara mateix el Natació és 11è a la classificació. Òmnium Cultural ha convocat una nova edició dels Premis Literaris de la Nit del Misteri. Parlem del de novel·la i el de narracions curtes Ferran Canyameres. El premi és de 5.500 euros i es publicarà el llibre abans que acabi l'any. També s'ha convocat els 3 premis dirigits a escolars. Òmnium Cultural ja ha convocat els Premis Literaris per la Nit del Misteri del 2014. Són el de novel·la i el de narracions curtes Ferran Canyameres, tots dos per a obres del gènere del misteri, d'intriga i policíac. L'admissió d'originals es farà fins al 30 de març. Els guanyadors es donaran a conèixer en la tradicional gala de la Nit del Misteri el proper 25 de juny a la Nova Jascava. Els textos que es presentin han de ser inèdits, escrits en català i que no concursin en cap altre premi. L'obra guanyadora serà publicada abans que acabi l'any i l'escriptor s'emportarà 5.500 euros. El Premi Ferran Canyameres de novel·la d'intriga és el més antic del país del seu gènere i amb la dotació més alta, malgrat haver-la hagut de rebaixar els darrers anys. D'aquesta manera es vol homenatjar l'escriptor terrassenc, nascut el 1898, que va cultivar àmpliament la literatura juvenil i del gènere policíac. A banda, Òmnium també convoca 3 premis dirigits a escolars, el Montserrat Oller per als de primària, el Maria Rovira per als de secundària i el de poesia Enric Gall. Ens acomiadem avui amb l'exposició fotogràfica El cap gros de l'any 2013, Jaume Cabré. Ahir, coincidint amb la seva inauguració a la Biblioteca Central, Jaume Olivet i l'escultor Jordi Grau van explicar el procés de creació d'aquest cap gros. Una mostra que ja es va poder veure al Centre Excursionista de Terrassa durant la Festa Major i que ara arriba a la Central.
La podeu visitar fins al 27 de gener, amb ella i la música de Clara Pella i el seu tema "M'és igual si avui plou". Marxem. Més notícies al terrassadigital.cat i a través del Facebook i Twitter. Fins demà, que acabeu de passar una feliç tarda. Ha arribat el dia en què per fi ens veurem un altre cop. Després de tant temps no sé si puc reconèixer el teu look nou. Texans negres i el batec del cor, batec al cap, batec al coll, batec si m'ho nota la gent. Bategues tu, batego jo, batec a la planta dels peus. M'és igual si avui plou o si el mar es desboca suau, però no marxis si us plou. Fa tant temps que no et veig que els meus ulls et descobreixen de nou, et descobreixen millor. M'és igual si avui plou o si el mar es desboca suau, però no marxis si us plau. Fa tant temps que no et veig que els meus ulls et descobreixen de nou, et descobreixen millor. M'és igual si avui plou o si el mar es desboca suau, però no marxis, no marxis, si us plau.